Bé, doncs, bona tarda a tots i a totes, al Covarencs i al Covarenques. Antonieta, molt benvinguda a casa teva, a la Casa de la Vila. Família, Pep, fills i família. En primer lloc, dir que quan l'Antonieta em va dir fa un any, o sí, jo diria que no fa, al redor d'un any, que el fill petit allà esperava en la bessonada i tal, me va dir, Anton, no ho sé, però a la millor em jubilo. I dic, doncs ja tenim pregonera, perquè doncs d'alguna forma l'Antonieta es personalitza i es visualitza doncs tota una carrera professional i tota una manera de fer i de compromís amb el poble que valia la pena també doncs que fos pregonera. Us vull dir també que sembla, i els símptomes així ho indiquen, que també tindrem una gran festa major, també tindrem una bona festa major. I ara que estem a l'entreacte de fira i festa major, una reflexió, l'he fet alguna vegada però voldria aprofundir una mica més amb aquesta idea que d'alguna manera vivim tots una mica com a espectadors el que és l'organització de les festes, no? De la fira, de la festa major, que si els balls, que si els espectacles infantils, que si les processons, que si el sopar dels bandolers, bueno, tantes i tantes i tantes coses. Més de, durant aquests 10 dies, més de 100 actes s'organitzen arreu del poble. I aquí voldria aprofundir la meva reflexió. Hi ha molta més gent, regidors, sobretot, que aquests sí que no surten mai, no seuen mai a la banda, diríem, de cara al públic. Doncs el meu reconeixement i la meva el meu aplaudiment a tots els professionals i a totes les persones que treballen al carrer, que treballen a les oficines i que durant 10-15 dies no se'ls hi exigeix res i els trobes a tot arreu. Avui una mica amb l'Antonieta també es fa de retruc aquest reconeixement amb el tema de l'educació. Jo crec que els dos grans àmbits que aquest poble ha evolucionat, i si m'ho permeteu, que aquest poble ha canviat, sobretot ha estat amb salut i amb educació. Un actor principal, primera, per la seva vàlua professional. Tants i tants alumnes i tothom parla bé de l'Antonieta. I això parla molt bé d'un professional que ha viscut i que s'ha fet seu aquest art d'ensenyar, que tots els pares n'estem tan agraïts i que fa pocs mesos ho va deixar. M'acabaven de fer alcalde i ja vam lligar una reunió baix als porxos de l'Ajuntament perquè teníem que fer l'Institut Nou. No? Però sí que hem viscut realment una experiència per mi enriquidora, per mi formidable. T'has guanyat el meu respecte i la meva estima, Antonieta. Has sigut una persona que sempre has estat al costat de tots nosaltres, ocupant el lloc que et tocava i esperonant i donant tot el teu suport perquè aquest poble aconseguís el que finalment ha aconseguit, que evidentment no és ni teu, ni meu, ni dels que seiem aquí, sinó de molta i molta gent, perquè el que s'ha aconseguit amb educació, bueno, ara ja ho tenim, però si ho mirem amb una mica de perspectiva, gairebé és un somni. Us deixo doncs amb l'Antonieta. Antonieta, moltes gràcies per haver acceptat i et sentirem amb molt de goig el pregó d'aquest any. Moltes gràcies. Família, amics, exalumnes, alcobarenques i alcobarencs, bona nit. Sabíeu que el llibre de moda d'aquest estiu ha estat Els homes que no estimaven les dones? Al dir-me a l'Ajuntament per fer el pregó, vaig pensar que Alcover era un poble que no havia estimat gaire les dones, ja que amb tantes alcobarenques eixerides que hem tingut i tenim, fins ara cap dona havia fet aquest pregó. Mercès per pensar en mi. Les meves primeres paraules són per elles, per totes vosaltres, veïnes alcobarenques, joves i no tan joves.
El passat ha estat poc generós amb les nostres dones. Passegem pels carrers del nostre poble i fixem-nos amb els noms. Per golejada guanyen els senyors. Famosos entre cometes, Martí Pol, Pau Casals, Anselm Clavé, mossèn Cinto Verdaguer, Àngel Guimerà, Robert Aguiló, de la plaça Robert, Lluís Companys. Dona, cap. Les noves generacions d'alcobarenques pugen a pretant fort i sé que guanyaran el seu lloc a la nostra petita història. El cor, el cap i tot allò em demanen que us parli d'un dels motors de la meva vida i que ja sabeu quin és. L'ensenyament dels nostres nens, i més quan enguany fa 75 anys de l'escola. Va començar el nostre poble fa poc menys de 500 anys. A l'edat mitjana sabeu que molt poca gent accedia al món del saber. Els fills dels prínceps, els dels nobles, els eclesiàstics, dones menys que poques i pareu de comptar. Sabem que el primer mestre es deia Buil i no sabem on tenia aquesta classe, però pensem que devia ser el seu domicili. I és clar, només per nois. Les noies, res de lletra. Encara que sabem d'unes alcobarenques de l'època que a casa seva ensenyaven doctrina i costura. El 1853 va obrir la primera classe per nenes, 300 anys més tard la dels nens. A començament del segle XX, l'Estat ja pagava ell els mestres i això va animar l'Ajuntament a fer uns nous planos i a demanar el 50% de l'obra. El 1923 s'obre una escola privada, la de Sant Tomàs, al carrer del Rec, damunt de Cala Pansa. Ho fa el mestre Vilalta de Farena i té força èxit. El 1931 va vindre el president de la Generalitat, el Francesc Macià, a col·locar la primera pedra. Es va fer aquí a la plaça una gran festa de rebuda. Les autoritats van dinar a la Font de Gomiets i després, a la tarda, tothom a les rodes a col·locar la primera pedra. Les nenes anaven amb bata blanca i un gran llaç blau al coll. Els nens amb la típica bata de ratlles blaves. És una bona època per a l'escola catalana en general i per la del Covent en particular, amb bons mestres i amb mètodes innovadors. Però arriba la Guerra Civil i el daltabaix és gran. Les classes se suspenen a temporades i assisteixen pocs alumnes, ja que per por dels bombardejos, les famílies marxen als masos. Es treu el català, es desterren els mestres addictes a la República, s'eliminen els mètodes innovadors. L'escola es mou lligada al nacionalcatolicisme, amb tot el que això comporta. La flanja i la secció femenina també hi posen la cullerada. Així arribem a l'escola una mica monòtona i sense color dels anys 50 i 60,